La Comissió Feminista del Boulder La Fusteria ha organitzat aquest dissabte una sèrie d'actes pel 25N, el Dia Internacional contra la Violència envers les Dones. Aquest és el tercer any que la comissió organitza un esdeveniment per commemorar aquest dia i combatre la violència que les dones pateixen. Al final, la Comissió Feminista vetlla per les diades principals, per les coses que fem cada dia al Boulder i perquè sigui un espai lliure de violències, que no ho aconseguim, però ho intentem. I cada any hem anat fent cosetes. La jornada ha començat amb una escalada compartida, s'ha fet també una classe de ioga a la plaça de les dones treballadores i s'ha dinat conjuntament. Posteriorment s'ha fet una migdiada col·lectiva i per acabar s'ha visionat xolites. Aquest últim acte ha estat l'única activitat mixta. Sí que l'últim acte del dia d'avui és mixta, o sigui, és obert a homes, dones i altres identitats, perquè també volem com donar que no només som nosaltres les úniques que lluitem per això, sinó com entendre que la lluita és transversal i que totes podem posar el nostre granet. El documental Xolitas tracta sobre 5 dones indígenes bolivianes que van pujar a la muntanya més alta d'Amèrica, la Aconcagua. Tots els actes s'han fet sota el lema Estem cansades, que ha acompanyat la jornada del 25N d'enguany.